Un dels sectors més reclamats de l'Agència Catalana del Consum és el de la telefonia i internet. El procés de contractació i gestió ha de ser senzill per evitar conflictes amb l'empresa. Per això us recomanem tenir present alguns conceptes abans de prendre cap decisió. Si voleu contractar un servei de telefonia fixa, abans heu de comparar les diferents ofertes del mercat i tenir present que el preu ha de ser total i tancat. Això vol dir amb IVA inclòs. A més, recordeu sempre que la publicitat és vinculant. Per evitar que us donin d'alta del servei sense el vostre consentiment, no doneu mai les dades personals o bancàries, si no és que esteu convençuts que voleu contractar aquell servei. A més, demaneu sempre el contracte per escrit i en el cas de fer els tràmits per telèfon, exigiu el número de referència de l'operació per tal de tenir-ne constància en el cas d'una futura reclamació. Si el que voleu, en canvi, és donar-vos de baixa, sapigueu que ho podeu fer en qualsevol moment, donant, però, 2 dies d'antelació i fent-vos càrrec de la possible penalització en el cas de no complir amb el període mínim de permanència. Per altra banda, la portabilitat és un dret i, per tant, podeu canviar d'operador conservant el vostre número de telèfon i sempre de manera gratuïta. Pel que fa a internet, les condicions són similars, però si opteu per un pack de telefonia i internet, assegureu-vos de les característiques i les condicions que us ofereixen en el cas de les trucades i la velocitat de connexió, 2 dels punts més susceptibles de ser fraudulents. Aquí la publicitat també és vinculant i sempre heu d'exigir el contracte per escrit. A més, és recomanable comprovar les factures i revisar mensualment que no hi hagi errors de facturació. Si n'hi hagués, tingueu en compte que totes les empreses de telecomunicacions han d'oferir a la seva clientela un servei telefònic gratuït per efectuar reclamacions sobre els serveis rebuts. I en el cas de produir-se una interrupció del servei, l'operador està obligat a indemnitzar-vos. Per més seguretat, des de l'Agència Catalana del Consum es recomana acudir a una empresa adherida al sistema arbitral de consum. I com sempre, si voleu obtenir més informació, podeu consultar el web www.consum.cat o trucar al telèfon 012.